estratègic, doncs semblava que era oportú doncs fer presentar-vos i comunicar-vos tots els avanços que s'han anat fent i compartir-los. Només us informo que després del Parlament, ara del doctor Campistol, després, que és el nostre director general, us presentarem un vídeo que intenta explicar com posar en pràctica el RightCare i posteriorment el doctor Jordi Varela. Bueno, sobre todo daros las gracias por vuestra asistencia y también dar las gracias a todas las personas que han colaborado para que hoy estemos aquí, que esto ha sido trabajo de muchos. Muchas gracias. Y bueno, presentaros a nuestro ponente, el doctor Jordi Varela, que además de haber ejercido cargos de gestión sanitaria, es el presidente de la sección de la gestión clínica de la Asociación Catalana de Gestión Sanitaria, que tiene un blog que es muy activo en RightCare, y agradecerle que siempre que le hemos solicitado ayuda, pues nos ha dado una respuesta rápida y eficaz, ajudant-nos a avançar el RightCare en el nostre hospital. Bona tarda a tothom i benvinguts en aquest saló d'actes i en aquesta reunió per parlar de RightCare. La veritat és que quan venia, que ha sigut els únics segons que he pogut pensar, perquè no me deixava el David pensar una mica què diria, estava pensant que això de l'hospital realment és francament complicat. Estem últimament, bàsicament el director mèdic i jo, i també la directora d'infermeria, tallant moltes cintes, cosa que no m'agrada gens, i obrint molts actes, però realment anem bastant accelerats i anem bastant on fire. Vull dir, fa 15 dies inauguràvem l'univers, presentàvem la connexió a Clínic 5, inauguràvem l'espai d'intercanvi d'experiències, aquest dematí signàvem un acord amb l'Associació Espanyola contra el Càncer, ratificàvem, com no podia ser d'altra manera, la doctora Castro com a directora de l'ICN i no sé quantes coses realment més. Però jo pensava... I a més ara fem música, vull dir que és un espectacle de tal, no? Fa un parell d'hores estàvem parlant amb la gent de l'ecologia emocional, que han fet una feina tremenda i que volem que en facin més i donar-los més força. Per tant, realment, Jordi, això de l'hospital realment és complicat. Tu vas fer una decisió molt intel·ligent, perquè ets una molt intel·ligent, vas deixar Sant Pau, te'n vas en el món de l'educació, de la consultoria, que és més tranquil, perquè això de l'hospital, com dic, és bastant complicat. Realment no és fàcil, i us ho dic sincerament, intentar, perquè sempre dic intentar, dirigir un hospital, i no és fàcil perquè tenim una gran responsabilitat, perquè som molts, perquè tenim sensibilitats diferents i perquè fer realment una bona medicina, una bona assistència, és una cosa que bàsicament requereix, lògicament, coneixement, requereix generositat, però sobretot requereix un treball en equip realment molt important. Tenim sensibilitats diferents, formacions diferents, metges, infermeres, auxiliars, llitarers, personal administratiu, economistes, advocats, alguns metodòlegs, vull dir que no és fàcil realment intentar dirigir tot això i que tots plegats intentem coordinar-nos per donar la millor assistència que puguem. Que la millor assistència no vol dir realment només curar el malalt, vol dir que ho fem amb els recursos que tenim i ho fem amb les condicions que tenim. I precisament avui és un dels elements que sabeu que tenim en el marc del pla estratègic, que és RightCare, que després el doctor Jordi Varela, que en sap molt més que jo, ens explicarà què és això del RightCare, però essencialment, Jordi, és intentar fer les coses ben fetes, fer el que toca, fer-ho quan toca i fer-ho també amb els recursos de manera correcta i de manera eficient i no, entre cometes, malbaratar recursos que tots plegats sabem la limitació de recursos. Això és bàsicament, espero, el que ens explicarà el doctor Varela d'aquí una estona, però bàsicament és que intentem fer les coses el més ben fetes possibles. En el nostre pla estratègic tenim RightCare com un dels projectes importants, però tenim també metodologia Lean, tenim ecologia emocional i tenim molts altres projectes. Per tant, jo crec que l'hospital és un ecosistema en el qual tots hi vivim i convivim i hem d'intentar realment fer les coses el millor possible, fer-les a títol personal, a títol de companys, i això formaria part una mica d'aquest entorn i d'aquest ecosistema d'ecologia emocional i també a l'hora que ens relacionem amb els pacients, però alhora hi ha elements que crec que són claus i projectes que són claus, que és a l'hora de fer les coses correctament. I aquí el RightCare crec que s'emporta una mica una responsabilitat i una personalitat i un paper i un protagonisme realment important, igual segurament que la metodologia Lean, que el que fa és ordenar, diguem-li, de manera eficient, fàcil i amb sentit comú els projectes que fem. Aquest és una mica el nostre objectiu d'un pla estratègic que ens vam inventar ja fa uns quants anys a Montserrat, que és un lloc que ens il·lumina i que ens ajuda, que hem anat fent camí durant aquests 3 anys, que no arribarem segurament al 2020 a on volíem arribar, però crec
crec que hem començat a fer recorregut, hem començat a posar realment les eines i els fonaments perquè això sigui així, i estic segur que amb la vostra ajuda i amb l'ajuda de tots realment ho aconseguirem, i quan mirarem enrere, espero que ho veiem tots, el 2020 haurem vist que hem fet part d'aquest camí, i part d'aquest camí realment és aquest projecte RideCare, que aquesta tarda, entre tots plegats i especialment dirigit per la Colla Besora i l'Isabel Fortes, ens explicaran què hem fet aquí a l'hospital i com vulguem adreçar. Per tant, només em cal agrair-vos a tots plegats la vostra presència, agrair el lideratge de la Colla Besora, de l'Isabel Fortes, l'ajuda, com sempre, del doctor Varela i també, lògicament, del director de qualitat, el doctor Faust Feu, que com a responsable màxim de qualitat i té molt que dir en aquest projecte. Moltíssimes gràcies i que gaudim aquesta tarda. Al laboratori d'ecocardiografia fem mesures formatives per tal de reduir el nombre d'estudis mal indicats. Un mismo fármaco llega a ser hasta 8 o 10 veces más barato en su presentación oral que en su presentación endovenosa. Por lo tanto, apliquemos el sentido común. En un paciente que esté con dieta o con nutrición enteral, pautemos medicaciones en presentación oral, porque es un precio que pagamos todos. En el programa FASTAC de trasplantament hepàtic realitzem diferents intervencions de manera coordinada amb l'objectiu de disminuir l'estada i també les complicacions postoperatòries. Des de l'àrea del medicament, revisem contínuament els processos d'utilització dels medicaments d'alt risc com les insulines en les seves etapes de prescripció, dispensació i administració. Bueno, por ejemplo, no es necesario hacer una radiografía de tórax antes de operarse, pero aún así se sigue pidiendo, porque una radiografía de rutina aporta poco valor al paciente y lo somete a una radiación ionizante que no es necesaria. Además, provoca desplazamientos extra para el paciente y para la familia, una pérdida de tiempo para los profesionales implicados y un gasto económico para el sistema. Això és RideCare, abandonar pràctiques sanitàries d'escàs valor que han estat superades i, basant-se en l'evidència, oferir una atenció sanitària que ofereixi més beneficis que efectes no desitjats. Doctor, ¿y cómo podemos elegir el tratamiento más adecuado? Aquí, digamos, tenemos dos planes, el plan clásico, el plan, digamos, paternalista, es en el que yo básicamente contemplo las diferentes opciones de cada perfil de pacientes, con sus ventajas y sus inconvenientes, como he dicho, para cada fármaco, y técnicamente elijo el más idóneo para esa persona concreta. Pero lo que estamos intentando poner en marcha es un programa estructurado de decisiones compartidas con el paciente, en el que esta explicación técnica se vierte directamente al paciente y él, bajo su criterio, bajo sus opciones y sus preferencias, elige el fármaco que mejor se le adapta entre todas las opciones disponibles. Mire, doctor, usted es especialista en medicina y yo soy experto en mi salud. És un projecte que té en compte els valors i els desitjos del malalt i dels familiars i que s'emmarca en un procés de decisions compartides. Aquest és un exemple d'ajudes a la presa de decisions en el context d'una aturada cardiorrespiratòria en un malalt gran, en el que intentem explicar a la família amb dades científiques quin serà l'outcome, l'evolució del malalt post-ressuscitació, quin percentatge de malalts no es poden ressuscitar, quin percentatge, pese a ressuscitar-los, no sortiran de l'hospital perquè moriran abans, i quin percentatge de malalts moriran en un breu període de temps després de l'alta. Tot això que hem vist és RideCare. Identificar pràctiques de poco valor para promover cambios. L'assistència sanitària basada en la millor evidència científica. Atenció centrada en el pacient i incluir la toma de decisions compartides. I optimització dels recursos sanitaris. Ajuda'ns a canviar el xip. Todos podemos contribuir. Pensem més en el pacient. Replantegem-nos la forma de treballar. Identifica pràctiques de poco valor. Engresca't a canviar-les. Tot això, aquesta doctrina va agafar forma, és molt nova, ara fa... Ho tenim catalogat entre el 2006-2007, per tant, fa poc més de 10 anys va haver-hi tot un pensament. Jo us he posat tres llibres, són tres llibres que a mi m'han marcat, però no vol dir que siguin només aquests tres. Un és el de Shannon Brownlee, fixeu-vos el subtítol, no? d'Overtreated, va fer una anàlisi descarnat de la sanitat americana. Diu, per què massa medicina ens està tornant més malalts i més pobres? En el cas americà, més pobres és literal, és a dir, és un motiu de ruïna de les famílies. A mi, de fet, el llibre em va agradar tant que vaig anar a Boston i la vaig invitar, va venir a l'acadèmia i en David és testimoni, vam crear la secta RideCare,
des d'aquell moment. Ella va crear també el Rightcare Alliance en el Lawn Institute a Boston. Bé, el segon llibre, el de Michael Porter, Redefining Healthcare, és el que ens va ja otorgar una primera definició. Ens va dir que el valor era la percepció que les persones tenien de l'efectivitat clínica en relació al cost que produïa. Bé, aquesta definició, que ell l'aplica sistemàticament en el món de la competitivitat, és el primer que ens la va baixar en el nostre món. Fixeu-vos, els gerents, els caps de servei, els directius, ens persegueix i se'ns demana explicacions per temes d'eficiència, de productivitat, d'accessibilitat, que està bé, penso que és una bona idea, però és a dir, que ens poden demanar comptes perquè aquella persona que ha vingut a urgències, els que heu fet el curs, sabeu que es diu Gertrudis, que s'ha trencat el fèmur, quant temps passa entre que ha arribat a urgències i l'operació? Això és un indicador de qualitat admès. No? Ens poden demanar comptes per l'estada mitjana ajustada per complexitat, això és un indicador d'eficiència. Però, tot i que apareix a la central de resultats l'expectativa de vida de les persones que s'han operat en aquest hospital de fractura de fèmur al cap de 3 mesos en relació a altres, això ningú s'ho mira. En tot cas, surt amb un estudi epidemiològic, però mai té una repercussió sobre la manera com es financia aquest hospital. Bé, per tant, l'efectivitat ja ens costa molt de baixar-la del món de l'epidemiologia al món de la gestió. Ara ve el Michael Porter i diu, la percepció que les persones tenen de l'efectivitat. Bé, un tercer llibre molt important, Testing Treatments, és el llibre que va fer està escrit per investigadors australians i britànics i va fer una anàlisi de el gran divorci que hi ha avui dia entre la recerca, els parts científics i la clínica de debò. No m'allargaré sobre aquest tema, però fixeu-vos que han passat 10 anys i Lancet, en aquest monogràfic Rightcare, els dos editors, la Sabine Kleinert i el Richard Horton, ens regalen aquesta definició. Diu, Rightcare és l'atenció sanitària que porta més beneficis que efectes no desitjats, que té en compte les circumstàncies de cada pacient, els seus valors i la seva manera de veure les coses i que, a més, se sustenta en la millor evidència disponible i en els estudis de cost-efectivitat. Sisplau, preneu nota d'aquesta definició, la referència és la que teniu en pantalla i utilitzeu-la, sobretot de cara als residents, als estudiants, és una definició que centra els temes. JAMA Network no ha volgut quedar endarrere i ara des de fa 5 anys que cada any escull els 10 millors articles de Rightcare que es publiquen a les millors revistes del món. I ens regala aquesta definició. Veieu que la definició de Michael Porter, a poc, amb aquests 10 anys, va agafant un cos cada cop més sanitari. Diu, medical overuse, el tractament o l'actuació mèdica exagerada, és la provisió de serveis clínics quan els riscos de causar efectes indesitjables excedeixen el dels seus beneficis, quan les millores que es poden aportar són inapreciables o quan es creu que els pacients rebutjarien l'actuació si estiguessin ben informats. El concepte medical overuse inclou tant el sobrediagnòstic com el sobretractament. El sobrediagnòstic és el fenomen que passa quan les persones són diagnosticades de malalties que mai els causarien símptomes ni els escurçarien la vida. El sobretractament pot esdevenir com a conseqüència del sobrediagnòstic, però també per actuacions terapèutiques fútils, amb escassa evidència de causar beneficis, amb indicacions forçades o per accions clarament excessives per les expectatives d'un pacient en concret. Bé, jo he preparat aquest petit guió que el desglosaré sobre el tema de les barreres. És a dir, jo en algunes converses que he tingut amb els directius els deia, neix el moviment Rightcare en una organització d'excel·lència com aquesta, això no ha de ser una signatura Maria, una signatura només pensat per deixar de fer coses que no toquen, això està molt bé. Això ha de ser el motor de canvi de que aquesta organització d'aquí 5-10 anys sigui reconeguda com una organització que ha fet un canvi organitzatiu basat en el valor del que porta. I per això he fet aquests 6 punts. El primer és el que ara estem concentrats, diríem deixar de fer. Els que esteu a la comissió sabeu que Diana Salut és una pàgina web que ens va molt bé, que ens busca, veieu a la part dreta, 25 fonts Rightcare de tot el món i que té un buscador sobre 4.400 recomanacions de pràctiques clíniques de dubtós valor. És un instrument
que estem utilitzant molt. El Vinay i Prasad, que el vam convidar a mitges entre el Clínic i nosaltres ara fa 2 anys, és un oncòleg que acaba de treure una nova publicació després d'haver vingut aquí, que diu que ha rascat 3.000 articles de el JAMA i el New England i ha arribat a la conclusió que hi ha 396 pràctiques clíniques que la literatura, l'evidència científica, els treballs sobre el món real han dit que s'haurien de deixar de fer i es continuen fent. Bé, la comissió té feina perquè el mateix Vinay Prasad ens fa una selecció de quines són les especialitats més implicades en el medical reversal. Us invito a que ho rasqueu. Això és una publicació que acaba de sortir fa molt poc. He parlat abans que el JAMA fa la selecció dels 10 millors articles. Si mirem l'última, la que jo cada any sabeu que ho celebro en el blog i faig una ressenya de les 10 publicacions, i mireu l'última, us he fet una petita selecció de temes que cada any surten. Per exemple, que la nefrectomia radical via robòtica, o sigui, per la via robòtica, no està donant millors resultats que la via tradicional. Per exemple, que el valor predictiu de la troponina d'alta sensibilitat perd valor predictiu si no hi ha un treball clínic previ. Per exemple, que ja es calcula un 33% de malalts diagnosticats d'asma que realment no són asmàtics. O, per exemple, que aplicar softwares que introdueixen el concepte Riker en la petició de proves de laboratori redueix les proves innecessàries. Són 4 de l'última llista i ja en tenim 5 anys, tenim 50 treballs que ens poden donar molta pista del no fer. Una qüestió que ara està centrant molt els esforços és el tema de les rutines. En aquest article publicat al British Medical Journal ens s'obre aquesta pista que el Choosing Wisely Canadà s'està centrant, és a dir, cada organització hauria de revisar sistemàticament les rutines que fa, ja no només les pràctiques de baix valor, sinó per què es fan les coses sense cap raó. Per exemple, jo he publicat darrerament algunes de les rutines que a mi m'han semblat extraordinàries. Sembla que hi ha evidència de que el dejuni, és a dir, el no prendre líquids abans d'una anestèsia, no redueix el risc de tenir vòmits. Bé, per posar-ne una, de les que últimament s'acaben de publicar. La Melinda Ashton, des del seu centre de Hawaii, ens porta una reflexió sobre que els equips mèdics haurien de reflexionar de tota la pràctica burocràtica que fan que no aporta res. Fixeu-vos com es titula l'article. Hi ha un equip local amb el Xavier Bayona al front que està estudiant a la primària quines són les burocràcies útils, inútils, les que s'han de conservar, les que no s'han de conservar. Això és un dels grans tractaments del burnout entre els professionals. Però, sobretot, si no els impliquem, no farem res. Per tant, deixar de fer no és només deixar de fer coses que no porten valor en el sentit d'efectivitat, sinó també tenir una vida professional molt més efectiva. Bé, les pràctiques de gran valor que s'haurien de fer és un petit repàs del Triple Aim. És a dir, pràctiques que ja han demostrat que són bones es fan a casa. Aquesta és la pregunta. Vosaltres ja us n'heu fet alguna. Per exemple, el PBM, que la COIA lidera. És una pràctica de gran valor que es fa i que aquí hem d'apretar perquè siguem campions d'això. Aquí us n'he posat alguna, per exemple, doncs el projecte Bateria M0, per exemple, doncs els projectes PROA, els Fast Track de tot tipus de cirurgia, els Ottawa Ankle Rolls, el PBM. És a dir, són projectes que sabem que funcionen i qualsevol organització de valor els ha de revisar. Vosaltres ja veieu que la comissió ha començat amb projectes de no fer, però ja en té un de fer, és a dir, el PBM. I l'altre seria les decisions compartides. El problema que es planteja a la literatura és que els metges saben escoltar. Hi ha algunes enquestes que diuen que la cosa va malament, que entre que el malalt comença a parlar i el metge l'interromp han passat entre 12 i 30 segons.
que en el 26% de les consultes, només el 26%, el malalt ha aconseguit col·locar el seu relat sense interrupcions. Que en el 37% de les consultes, quan s'ha acabat, el metge no se n'ha assabentat realment de l'autèntic motiu de la visita. I la pitjor dada de totes és que el 50% de les nostres recomanacions i prescripcions, quan arriben a casa, els malalts les llencen. És a dir, estem al davant d'un sector que, diríem, té un waste, que dirien els americans, té un desaprofitament de coses que semblen valuoses espectacular. En un altre sector ens fotrien al carrer tots, eh? Vull dir, no tingueu cap mena de dubte. Vull dir que l'actitud, com diu el Víctor Montori, és la que ens perd. És a dir, el Víctor Montori diu, el coneixeu, perquè bueno, segur, els que no el coneixeu us ho presento, és un endocrinòleg de Mayo, que el vam tenir aquí fa 3 anys i ens va donar aquesta lliçó sobre les decisions compartides, no? Que havien de tenir sentit intel·lectual, emocional i pràctic. Però us explicaré molt ràpid com ho explica ell. Diu, un metge tradicional amb la formació normal que tenim tots diu, miri, la meva guia de pràctica clínica diu que vostè té un 20% de risc cardiovascular i jo li receto estatines. I per dintre penses si te les prens bé i si no també. Resultat, les adherències de les estatines al cap de 2 anys són del 25%. Clar, si nosaltres no ens parem a escoltar, a tenir un mínim de coneixement de què és una entrevista motivacional i saber com és aquella persona i negociar amb ella què farà amb aquest medicament, mai millorarem les adherències. Bé, tot aquest és la parafernàlia dels decision aids que avui trobem a la xarxa. Jo quan poso decision aid a la xarxa trobo Mayo Clinic, brutal, tot el grup de recerca del Víctor Montori, trobo Option Grid, que és el grup de recerca del Glenn Elwin a Dartmouth Institute, trobo l'Hospital d'Ottawa, i no trobo clínic. Espero que aviat el trobarem, no? Perquè he obert una línia, no? Quan el Google, quan ho posi, decision aids, aviam qui fa això, aviam qui té materials d'ajuda a les decisions clíniques compartides. Doncs jo espero que aviat trobarem el clínic. Bé, el tema de l'experiència dels pacients, que la comissió no ho ha posat a la llista, però sí que tot el grup d'en Joan Escarravill doncs esteu treballant amb això. Aquest és un treball doncs, que esteu liderant. Jo aquí he apuntat 4 projectes que a mi em consta que feu. Em consta perquè m'ho explica en Joan. Vull dir, en deveu fer més, eh? Però he apuntat 4 per dir, home, amb això sí que hi sou, no? Canvis estructurals a la UCI hepàtica a partir de grups focals de pacients. Sembla que en Joan m'ha dit que ara ja estava en un grup d'aquests. La reordenació del procés quirúrgic amb informació online als familiars, jo vinc a vegades a veure la pantalla aquesta que teniu. El redisseny de la conversa sobre el dolor o la validació dels principis de Picker. És a dir, que esteu treballant amb aquestes línies, no? El tema de donar més valor als outcomes que realment interessen als pacients, com veieu en aquestes dues espans d'outcomes, doncs això té molta importància. És a dir, ara hauríem de començar a valorar l'efectivitat dels projectes clínics en funció de que les persones realment noten millora i ho valoren així. La mateixa Societat de Qualitat Assistencial, no sé si el coneixes, ha tret ara fa poc un document sobre com fer evolucionar els indicadors d'avaluació del procés de la diabetis en indicadors d'outcomes que realment interessin als pacients, que és aquest document d'aquí a la dreta. Ja vaig acabant, coi? Em vines malament? 3 minuts més, que abans m'ha marcat molt. Bé, jo el que vull posar a la taula és que tothom està fent coses, tothom està fent experiències, vosaltres sou dels campions locals en aquest tema, però aquí els campions mundials són Cleveland. Cleveland, fixeu-vos que diu Looking Back, Leaping Forward. És a dir, porten 10 anys treballant amb l'experiència del pacient, però és que ja estan en condicions de dir que això ha de canviar el seu model organitzatiu. I per tant, la idea és, farem aquest salt? Per exemple, què vol dir això? Aquest és un hospital, el Dell Medical School, que està a Texas, que es van plantejar doncs, si a partir de l'experiència del pacient es podien plantejar consultes externes sense sales d'espera. Van reforçar 5 o 6 àrees clíniques, 5 o 6 processos i realment van començar a organitzar les consultes a la llum i a la vista dels pacients.
sobretot en aquestes línies clíniques en les quals els pacients venen molt. Hi ha pacients, no?, que diuen, és que a mi, l'altre dia estava amb uns digestòlegs que portaven malaltia inflamatòria intestinal i diuen, és que a mi em valoren per la relació primera successives. Diu, si quan ve un pacient no me'l trauré la vida de sobre. Diu, a mi m'han de valorar per si aquestes persones, gràcies a la meva acció clínica, viuen millor. No? Bé, en tot cas, això és un tema de temps. Més seguretat dels pacients, més continuïtat. Sabem que internament, quan estan ingressats a tots els hospitals del món, els pacients tenen una discontinuïtat que veieu en aquesta gràfica. El 73% del temps estan en mans del metge de guàrdia. El doctor Krumholt, un internista, va definir el síndrome de posthospitalització. Vol dir que quan un pacient fràgil, crònic, complex, està ingressat en una casa, els 15 dies, 3 setmanes que està ingressat, com veieu a la dreta, doncs molt bé el tractem. Fins i tot el risc de deliri, com deia el Marco Incitari fa poc, és molt elevat. Per tant, quan se'n va a casa i torna, 2/3 vegades, com veieu en el gràfic del retorn, és motivat per la pupa que li hem fet i no pas per la seva malaltia de base. Per tant, això ens està indicant que les plantes no estem funcionant bé. Sabeu que els americans ja fa, el 96, es van inventar la figura de l'hospitalista. Fa poc, amb la Societat Catalana de Medicina Interna, amb el doctor López Soto al davant, vam estar debatent amb la de gestió si era oportú aquesta figura. Bé, aquesta figura no és una especialitat nova. La pregunta és, algun metge es pot quedar a la planta, a més de les infermeres? Algun metge es pot quedar? Perquè la continuïtat assistencial és fonamental. Aquesta és la pregunta. Aquesta és la pregunta, no n'hi ha una altra. És a dir, podem fer aquesta reorganització? Perquè el síndrome de posthospitalització és molt dur, Vull dir, està donant molta falta de valor. Bé, els americans, que estan molt preocupats per això, ells tenen bastant més desordre que nosaltres, per tant, tenen motius. Aquest és un hospital d'Atlanta, l'Emory Hospital, que ha fet allò de les consultes externes per la planta. O sigui, que els malalts saben, els malalts, sempre parlem de malalts en complexitat, estem parlant no de la factory, de malalts en complexitat. Els malalts saben que demà passarà a visita a les 11:15 a l'equip, i ho sap la família. I l'equip pregunta, vol la família ser-hi a la visita? I a les 11:15 passa tot l'equip i fan la sessió clínica en el llit. En aquest vídeo ho explica molt bé. És a dir, que el pacient queda englobat en aquesta pràctica. Més integració de serveis, només tinc 2 slides i acabo, vol dir, hem de fer cadenes de valor, que és el que teniu en pantalla, és a dir, transformar trajectòries clíniques en cadenes de valor dels principals processos clínics transversals entre primària i hospital. Si no fem això, estem morts, perquè els pacients reboten urgències. Com diu la doctora Kreinler, una professora de Manitoba, diu, i al final les urgències són el camp de refugiats dels malalts fràgils. Camp de refugiats vol dir que venen, els hi arreglem l'ofec i el tornem a casa. Pel problema de la guerra que porten a l'esquena, no els hi arreglem. Per tant, Kaiser Permanente va demostrar que fent això amb 7 o 8 processos transversals, la seva efectivitat clínica, els seus resultats van millorar espectacularment. Ara tots els gerents del món hem anat a Kaiser a veure com ells ho han fet. I s'ho han fet així, és molt senzill. Entre primària i hospital, agafant els processos clínics i no posar-se d'acord només amb una trajectòria, sinó transformar-ho en una cadena de valor. I el segon instrument és, pels pacients crònics complexos, quan ja ha aparegut la complexitat de debò, l'avaluació integral i el pla individualitzat com l'únic instrument vàlid que funciona entre primària, hospital i sociosanitari. Bé, doncs per part meva dir-vos que si voleu que la comissió que ara neix d'aquí 5 anys sigui el motor de canvi d'una organització cap al valor, hem de fer una miqueta allò de Cleveland i hem de posar aquestes 6 línies a treballar. Jo estic molt esperançat perquè la comissió ha començat en l'1, una petita part en el 2 i una petita part en el 3 i en el 4 sabem que ja estem treballant. Per tant, podem ser uns campions del value-based healthcare en les organitzacions. Molt bé, a mi ja sabeu on en trobareu sempre, en el blog, i també faig propaganda del llibre. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies.